Necessitem la teva màgia. Aquest és el lema de la campanya del Gran Recapte d'Aliments que se celebra aquest any a Catalunya els dies 25 i 26 de novembre, els dies 25 i 26 de novembre d'aquest mes. Ja fa dies que s'han obert les inscripcions per als voluntaris, però en calen molts més, i avui és el que volem parlar amb els nostres convidats, que parlarem més a nivell d'Osona, però també a nivell de Catalunya, perquè es necessiten voluntaris per tot Catalunya i a Osona també. Saludem en Xavier Ferrés, del Banc d'Aliments. Hola, Xavier, què tal? Hola, com estàs? Què tal? Molt bé, gràcies. També tenim en Biel Bernils, de la Creu Roja. Hola. I en Pep Masnou, de Càritas. Bona tarda. Benvinguts a tots tres, gràcies per venir. A vosaltres. El Gran Recapte és un moment important per Catalunya i també per Osona. Com es presenta la campanya? Està tot a punt ja? Falta alguna cosa? Està bastant a punt, està bastant a punt, i de fet ha d'estar-ho perquè ho tenim aquí a tocar, és l'altre cap de setmana, no? Uh-huh. A punt, què vol dir? Que tota la part de la logística, tots els preparatius, tota la part que fa falta perquè això surti bé, doncs està a punt. Què és el que encara no està a punt del tot, o què és el que fa falta? Doncs que s'hi acabi d'apuntar una mica el que realment és el més important i el més fonamental del Gran Recapte, que són les persones, no només les que aniran a fer la donació dels aliments, que sense elles doncs no aconseguiríem cap d'aquestes xifres que ens puguem plantejar o que hàgim obtingut, però sinó que hi ha una altra figura molt important, que són la figura dels voluntaris, que aquests són els que han d'estar a punt, i si algú està a punt, doncs que ho faci efectiu, que encara en falten, perquè realment ens han augmentat bastant aquest any els punts de recollida aquí a la comarca i a nivell del país català, mm-hmm, també, i per tant això vol dir doncs més logística, més gent, més estructura, mm-hmm, i més voluntaris, però dit això, doncs a punt de que tot torni a ser un èxit. Més endavant parlarem de xifres i de voluntaris, però es tracta de la 8a edició aquest any, ho dic bé? La 8a edició. Cada any ha anat a més, s'ha anat evolucionant la cosa, hi ha algun any que s'ha estancat o no? Sempre ha anat a més, però jo sempre dic que si aconseguim recollir tants aliments com l'any passat, per mi ja serà tot un èxit. Per tant, no es tracta de superar molt més les xifres anteriors. Jo et puc dir que a Vic, ciutat, vam fer 46.000 quilos, uh-huh, de menjar, però si no superem aquesta xifra, tampoc passarà res. Per tant, no és tant una guerra de xifres, sinó que et torni a sortir també com sempre. Que s'hi participi, no? Que s'hi participi, i són aliments que ens duraran ben bé fins al febrer i alguns fins al març. Per tant, estarem durant uns mesos coberts gràcies al que recollí en un dia i mig. Uh-huh. Per tant, és molt important que surti bé. Perquè durant, o sigui, no només es recullen aliments en aquest recapte, sinó que durant l'any es van recollint. Quants aliments es recullen? Quilos que s'han recollit? Mira, o persones que han vingut a demanar aliments? En aquest moment s'han entregat des de gener fins a octubre 340.000 quilos, exactament. Des de gener fins a octubre es porten entregats. Uh-huh. Vol dir que d'aliments en falten sempre. Ha anat augmentant la xifra de persones que necessiten? Jo penso que en aquest moment està estancada, jo crec. Uh-huh. Està bastant estancada. O sigui, doncs, normalment són uns 160 famílies que venen, passen per allà al banc, cada dos cops a la setmana, dos cops a la setmana obrim, dimarts, uh-huh, i dijous. Uh-huh. I cada dia, tant el dimarts com el dijous, passen unes 160 famílies per allà. Uh-huh. A nivell d'Osona, em sembla que les xifres que teníem, parlant amb clau Osona, uh-huh, voltaven les 5.000 persones. Les 5.000 persones, i s'ha estancat bastant amb aquesta xifra. I a Vic sol ja és això, quasi unes 2.000 persones, aquestes famílies... Tampoc podem créixer més perquè tampoc els podrem atendre prou bé. Yeah. Per tant, 2.500 persones ja és molt, la veritat. No, i em sembla que s'ha estancat una mica, potser no ha pujat, mm-hmm, no? Que això també és important, però el que tampoc passa, que és el que voldríem tots plegats, és que baixés. Que baixés. I això no passa, malauradament això no passa. Malauradament no passa això, Veiem si algun dia ho aconseguim, no? Seria això, bo, esperem, que poguéssim deixar de fer aquestes feines tots els que estem aquí, no? Sí. O que poguéssim quedar a l'atur. Sí, això seria bo, eh? Seria genial. Objectius principals de la campanya, expliqueu-me'ls. Bé, doncs, com a banc d'aliments a nivell global, de fet, els objectius, una mica ho deia també en Biel, és també aconseguir omplir les estanteries dels diferents punts del banc d'aliments, no? En aquest cas de Vic, el rebost solidari, els diferents rebostos que tenim a la comarca, perquè aquí funcionem amb clau comarca també, uh-huh, i els objectius, una mica ho ha deixat anar ell, és que clar, ara és la campanya principal amb la qual es recullen més quilos, de més tones d'aliments. Clar, pensem que la gent mengem cada dia i que el que no pot passar és que 3 o 4 mesos tinguem molt menjar, que gairebé ens sobri, sí, i que 3 o 4 mesos no n'hi hagi. Doncs aquest és un dels principals objectius, que amb el que es recull ara, que ell ens explicava, ens explicarà, allarguem quasi fins 3 o 4 mesos. Per tant, tenir
reserves para los propios meses. Y también los objetivos, obviamente, es, esclar, continuar sensibilizando a la sociedad, a la población, de esta realidad que es que encara falten doncs, alimentos, que hay personas que pasan gana, o si no, tan pasa gana, que puede también vas tan pasa gana, no es bien així, pero que els hi falta menjar, y doncs, bueno, fer una distribución justa y equitativa de los menjars, no? Como hemos dicho, el lema es necessitem la teva màgia. ¿Por qué el tema de la màgia? ¿Cómo ha sortit aquest lema? Bueno, porque sembla màgic que de un día para el otro tinguis 40.000 kilos de menjar. Eso solo ya es magia, ¿no? Y la magia doncs, de la solidaridad de la gente, porque semblarà un tópico, pero realmente en esta comarca hi ha mucha solidaridad. Y la solidaridad es mágica, ¿no? Que de un día para el otro dices, pues va, me paso horas y horas. Amb en Josep ens passem horas y horas al robot solidari. Hay voluntarios que se pasan a las 7 del matí y acaban a las 2 del migdia, y eso cada semana, no només per la gran recapta. No, no, semanalmente, y fins i tot altres dies. Això més com màgia sembla un miracle, no? Però clar, nosaltres ho concentrem en el divendres i el dissabte, que la gent trigui la màgia, la solidaritat, d'on sigui per pensar en els altres, no? Després jo també voldria demanar sobretot uns productes determinats, perquè la crisi està afectant sobretot els nens, sobretot a los nens, per tant, nosaltres demanem bolquers del 3 i del 4, demanem potets sense carn i demanem oli i llet. Per tant, un dels molts objectius de la aquesta gran recata seria sobretot recollir això: oli, llet, bolquers del 3 i del 4 i potets sense carn. També seria un altre objectiu a sumar. Tot és benvingut, però sobretot això que acaba de dir el Biel en aquest moment, que és molt imprescindible. Sí, perquè són coses que si no es tenen, s'han de comprar, són coses que, per exemple, i a vegades és bo que la gent ho sàpiga, perquè no saben què donar, no? Quan anem al súper, a vegades li donen benvingut tot el que es reculli, no? Tot és benvingut. Però aquest seguit de coses que diuen ells dos són les que realment poder fan més falta i que de tant en tant doncs baixen les estanteries, no? Baixen. Ja m'heu passat la pregunta, per tant, els productes que es demanen, diguéssim, en el gran recapte, quan la gent surti del súper, que deixin bolquers, potets, llet... Oli i llet. Bàsicament això. I com diuen Josep, tot és benvingut. Tot és benvingut. Evidentment, només faltaria. Clar, però productes, diguéssim, que es puguin conservar durant temps, no? Que no caduquin. Sí, i tant, això també és molt important. I una altra cosa que també des de Banc d'Aliments demanen és els llegums cuits, Els llegums cuits, també. I es diu cuits perquè ha passat a vegades, no? Que abans la gent donava llegums i la gent se'ls havia de coure, sembla una cosa molt senzilla, però hi ha persones, hi ha famílies que no saben fer-ho o no poden fer-ho o que per pressupost no poden fer-ho. Llavors, si és allò ja cuit i que només s'ha d'escalfar una miqueta, és una cosa també doncs, que se'ls fa un favor si ja ho tenen amb aquesta presentació, amb aquestes característiques, no? Sí, sí. Els facilita molt la cosa, evidentment. Els facilita molt la cosa, això. Aquests productes on es porten? El dia de la campanya? Bé, això, la gent ens els deixarà als diferents supermercats que hi haurà per tota la comarca, després ja va amb un magatzem central que tenim nosaltres, i després, la setmana següent, ja dimarts i dijous, ja comencem a repartir entre les 700 famílies que venen al Rebost Solidari. Per tant, se centralitza en un magatzem i de seguida, perquè hi ha també el problema de les dates de caducitat, després ja comencem a repartir. Quants súpers hi ha d'aquí la comarca, més o menys, que recullin? 61. Això ha anat augmentant, o sigui, d'un any per l'altre, això que deia, si les xifres van augmentant, fa dos anys em sembla que estàvem per un clau comarca, després ell estudiava en Vic, però en plau estàvem amb 50-51, l'any passat 55, i ara ja en tenim 61, que això, a part de, això els súpers, però llavors també hi ha aquelles petites accions, que si escoles, que si parròquies i tal, no? Clar, que també recullen. Hi ha hagut aquest increment, i sí que és cert que l'any passat vam assolir una xifra rècord aquí a la comarca d'Osona, que eren pràcticament els 100.000 quilos. Estàvem en 97.000 i una mica per sobre els 97.000, que havia augmentat notablement, més d'un 10% respecte a l'anterior campanya. El qual vol dir que la gent sí que s'hi aboca, hi ha més punts, però encara que hi hagi més punts vol dir que hi ha més gent que fa donació. Jo no sé si ho veieu igual, però penso que la comarca nostra és una comarca solidària. Sí, segur. Vull dir que és una comarca solidària, la gent respon. Amb aquestes dades així la gent respon, jo crec que. I nosaltres durant l'any, amb en Pep, cada setmana, cada mes, ens arriba algú que ens deixa menjar. Persones soles, que no venen de cap empresa ni de cap supermercat, persones que, mira, et deixo un sac de patates, et deixo 2 litres de llet, cada mes o cada setmana. Cada setmana, setmanalment. I per tant, vaja, això vol dir que la gent en té ganes d'ajudar. Clar, això anava a dir, no només es recullen aliments d'aquesta campanya, sinó que durant l'any, diferents dies, la gent pot venir i portar aliments, no? Sempre que vulguin són benvinguts.
I tant que sí. I tot el que vingui. I de fet, tot el que es fa tot l'any, això dona per molt. Clar. O sigui, el que es fa del rebost de mimbes i anar a recollir durant tot l'any, tots els voluntaris i els responsables, ells i dos o tres persones claus també que volten per allà, estan doncs dia a dia fent això, recorrent els diferents supermercats amb la furgoneta, els mercats, anant a buscar, surten a diari, no? A diari, a diari. Les furgonetes, vol de Càritas en concret, les furgonetes és igual, en general, volten a diari recollint els súpers, productes, per exemple, que estan a un punt de caducat, que no són mai caducats, sinó que tenen una data encara per caducar, llavors aquests productes no els posen a la venda, perquè hi ha un marge curt, clar. I llavors ens els donen, ens els cedeixen i nosaltres anem a recollir-los. Hi ha molts supermercats que s'hi adhereixen a donar els productes? Pràcticament tots. Pràcticament. Gairebé tots. Jo diria que tots. És molt raro que no. Jo diria que tots, sí. Un s'hi va cada dia, l'altre s'hi va de dia per altre, l'altre dos cops a la setmana, però gairebé es passa per tots els súpers de Vic. Actualment aquí a Osona, Vic i Osona, jo diria que fa uns anys enrere no era tant, això, i encara hi havia allò que no s'hi adherien, que sortia tot allò que es llançava a menjar, i ara tot això s'ha acabat. S'ha acabat totalment. Anecdòticament algun punt, no? Però la col·laboració dels súpers és impressionant. Són els primers interessats també. A més a més. Anava a dir, són ells que us demanen d'adherir-s'hi? És d'agrair, bueno, és un contacte entre els dos, el súper i els altres, i el rebost solidari, posem per cas, i llavors ens posem en contacte i ens diuen quan hi hem d'anar a buscar-ho, si és cada dia, que ho repeteixo, si és cada dia de la setmana, cada dia per altre, dos cops a la setmana, es va allà, es recull, i llavors a partir d'aquí es va recollir, es distribueix. I pels que ens estiguin veient i vulguin portar menjar, on han d'anar? Adreça i número? Això és el Jaume Montmany, en Pallaré Dolcet, i obrim els dimarts i els dijous al matí. Perfecte. Dit això, doncs poden trucar a Càritas o Creu Roja, i qualsevol dia de qualsevol hora doncs ens poden trucar, però bàsicament dimarts i dijous al matí, Pallaré Dolcet amb Jaume Montmany, que és quan obrim. Just. Molt bé. I una cosa important, que també sempre a vegades comentem, no? La gent a vegades es preocupa a veure on va a parar, no? Sí. Què em faran de lo que jo donaré? Qui se'n beneficiarà? Doncs també és molt important que la gent conegui que tot lo que es recull a Osona es queda a Osona. Tot lo que es recull a Vic queda a Vic. Sí. I lo que es recull a Torelló es queda a Torelló. I el que agafen a Manlleu. Que això també és molt important, que allà on tu dones, tots aquests aliments que es recullen, parlo del gran recapte, tot queda aquí i lo durant tot l'any també. Perquè fora d'algunes coses puntuals que es pot col·laborar amb algun altre lloc, però sàpiguen que tot això se'n beneficia les persones, les famílies del nostre entorn més proper. Parlant de xifres, comentaves que es van recollir 100.000 quilos l'any passat. La previsió d'aquest any, hi ha alguna previsió feta? Bueno, la cosa és superar-la, no? Sí, de fet, més que la previsió, jo diria que la tendència natural, si es manté la dels últims anys, hauria d'anar pujant, perquè en els últims dos o tres anys ha anat pujant, tant a Vic com a Osona, no? A l'haver-hi més punts i a la sensibilitat aquesta que la gent té, la solidaritat que té, en principi és per esperar que si com a mínim tots els que van fer-ho l'any passat i els altres anys doncs tornen a fer l'acció aquesta de fer les seves aportacions, amb més punts de recollida, en principi seria per pensar que pot pujar. Ara és el que deia molt ben Biel, això no saps mai, la gent, no? I va, tot s'agraeix, si no superem, no és un rècord de si hem superat o no. Si anés posant un llistó, si no és tot el que arriba és benvingut. I el que ens falta són voluntaris, que és important, perquè a l'augmentar més punts, més supermercats a la comarca, ens falten voluntaris. Ara el que ens fa falta, voluntaris. He llegit que ara n'hi ha com uns 27.500, que necessiteu 27.500 més o menys. A Catalunya, a nivell de Catalunya. I a nivell d'Osona? A nivell d'Osona havíem comptat cap a 500, perquè si això que dèiem, en 60-61 punts de recollida, va per torns, perquè la gent es pot apuntar, són franges matí, tarda, s'apunten i ja explicarem com s'ha de fer, però esclar, surt un número important de voluntaris, no? Ara demanem a l'Àlex, anem si ens pot posar la web i el telèfon per poder-se inscriure com a voluntaris, és granrecapte.com i el telèfon també per poder-se inscriure, 885-62-62. Exacte. I la feina de voluntari, perquè si vulgui inscriure, quina és? Doncs mira, hi ha dos tipus de voluntaris, per entendre'ns. Els que estan al supermercat i llavors atenen a la gent, els donen les bosses, col·loquen el menjar a les banyeres. Llavors ja els voluntaris que estem al magatzem central, no només divendres i dissabte, sinó tota la setmana següent, perquè sembla que el gran recapte només dura el cap de setmana i dura tot una setmana, com a mínim, que estan al magatzem central i llavors anem separant els productes per tipus i els anem posant en caixes i en palets. I això és una feina ben bé d'una setmana. Per tant, o estan al supermercat
o estan al magatzem central amb nosaltres, com vulguin ells. I es diu que poden triar la franja també, sí. O sigui que és... Sí, quan la gent entri en el web del Gran Recapte, és, a part que és molt fàcil, no?, entrar i pots triar la franja, o sigui, tu tries matí, tarda, el supermercat que vols anar, si va més bé el divendres a la tarda, el dissabte al matí, i es van cobrint, saps, allò, 4 hores, cada supermercat té la necessitat d'uns determinats voluntaris, i pots triar. I quantes tones estan els voluntaris al súper? Bueno, el... bueno, són torns, són franges de matí o de tarda. Clar, llavors a partir d'aquí... Depèn de la disponibilitat de cada voluntari. Clar, llavors ho poden combinar. Clar, exacte, s'ho combina. Exacte. Algú pot dir, vaig només una franja. Doncs gràcies i tant de bo que tothom que ens escolta s'apuntés una franja i ja vindríem tot ple. O gent que té disponibilitat, o alguns que repeteixen, o si estan més hores, no? L'important també és que s'apuntin, perquè a vegades també, això també és interessant saber-ho, a vegades també hi ha gent que amb molta bona voluntat i és d'agrair, es presenten amb els punts de recollida i ja està ple aquell punt, perquè la gent s'ha d'anar apuntant. Llavors no saps massa com maniobrar-los. És a dir, bueno, aquí ho tenim ple, aneu a algun altre lloc, que ja ens en sortim, no? Però a vegades si algú ja té pensat que es vol apuntar de voluntari, jo diria que millor que ho facin i sabran exactament a quin punt, a quines hores els hi toca. Podran triar. És més fàcil de gestionar-ho tot plegat, llavors, d'aquesta manera. L'any passat, quants voluntaris van haver? Ho sabeu? Cap a 300 a nivell d'Osona, sí. A nivell de Vic. En Vic ve un centenar més, 150 o només així, sí, molts voluntaris. Sí, molt bé, no? 300, 350, no es va... Sempre tenim bona resposta, sempre. Però els catalans ja som solidaris. Esperem, esperem que els dies que falten. I els dos anys més. Encara més. Els dos anys més. Sí. Molt bé, molt bé. Alguna altra cosa de la campanya que ens descuidem de comentar, que sigui important? Que no esperin a l'últim moment, exacte, que s'apuntin, que així ja ho tindrem tot cobert, i res, jo penso que ho hem explicat bastant tot, no? Bàsicament. I agraïments tant a la gent que s'ha apuntat com a voluntari, com a la gent que ho farà, com a la gent que ens deixarà menjar aquell dia. Per tant, ja són les gràcies anticipades. I també tots els súpers que ens col·laboren exactament igual, perquè en el fons també reconeixem que també som una mica d'estorb en aquest moment allà nosaltres, hem de reconèixer-ho en el fons, eh? Forma part, o sigui, no forma part de la logística del dia a dia, això amb ells. Per tant, hi tenen una cosa més allà afegida allà de mi, al mig, xau. Vas per una bona causa. Sempre. I ja està. Abans d'acabar, volia fer una mica, m'expliqueu de les tres entitats que esteu cada un, expliqueu una mica, a banda de la campanya aquesta del Gran Recapte, quina és la vostra feina del dia a dia, Xevi, del Banc d'Aliments? Sí, bueno, en aquest cas, ara actualment, el que ocupo és la delegació, sóc el delegat d'Osona del Banc d'Aliments de Barcelona. Hi ha 4 bancs d'aliments, bueno, n'hi ha molts, a nivell d'Espanya, a nivell d'Europa, n'hi ha, però aquí al nostre país català n'hi ha un per província, no? Llavors aquí doncs jo exerceixo una mica d'això de coordinador, de delegat d'Osona, i per tant jo el que faig és estar en permanent contacte amb Barcelona i totes aquelles accions, iniciatives, campanyes que es van fent coordinadament amb ells i les entitats d'aquí, perquè si no, sense les entitats això no, i les persones no funciona, doncs tota acció que, per exemple, hi ha, no sé, la campanya la Fam no fa vacances, per exemple, que n'hi ha una a l'estiu, el Gran Recapte, que és la campanya estrella, però qualsevol altra acció que es promogui des de Banc d'Aliments, que sembla el mateix, però són diverses coses, el que passa és que anem junts. Una cosa és Banc d'Aliments, l'altra és Càritas, l'altra Creu Roja, però és allò que ells, diferents jugadors per una mateixa causa, no? I una mica la meva feina és això, no? Anar estant en contacte permanent amb ells i, bueno, i el que ells necessiten també del Banc d'Aliments, que això també és el que deien. La sort que tenim és que treballem junts, que hi ha molta bona col·laboració i les coses surten així. És un dels èxits. És que en el fons el Banc d'Aliments, que ja nosaltres el rebost solidari, es forma tres entitats, ho formen Creu Roja, Càritas i Ajuntament de Vic. El rebost solidari que diem nosaltres és això, format per les tres entitats. I llavors jo, com que em dedico una mica més de comarca, doncs també em cuido tota la gent que sí, els que ens puguin veure, doncs tenim els amics de Torelló, els de Manlleu, els de Don, els d'Hostalets, que també fan una feina extraordinària amb la mateixa línia i sempre doncs estem a que no falti de res, millorar noves instal·lacions. Per exemple, ara comentàvem que la gent de Centelles, doncs aquest diumenge fan una jornada de portes obertes per obrir un espai, un nou rebost, per dir d'alguna manera, que fan a Centelles. Bé, vol dir que sempre hi ha accions, perquè no és només Vic, és comarca, i és una comarca que no para. I és un projecte molt gran, és a dir, el Banc d'Aliments sol no podria fer-ho, Creu Roja sola no podria fer-ho, i Càritas sola tampoc podria fer-ho. Per tant, és un projecte molt gran
y per tant necessita complicitat, que hi és, de totes les entitats que hi treballem. I des de la Creu Roja què feu? Des de Creu Roja, jo bàsicament el que em toca fer és coordinar voluntaris, que hi ha moltíssims voluntaris en el Rebost Solidari, segurament és el projecte on hi ha més voluntaris, i coordinar voluntaris i treballar amb ells, vigilar els estocs, vigilar les entrades i les sortides, les dates de caducitat, que també sembla una cosa molt fàcil, però estem constantment mirant dates de caducitat. Per tant, bàsicament, tema d'estocs i tema de coordinació de voluntaris. S'ha de dir que els voluntaris del Rebost Solidari són gent molt entregada, més la majoria porten molts anys fent-ho, per tant són molt autònoms i molt entregats, insisteixo. N'hi ha que arriben a les 7 del matí i pleguen a la 1 del migdia o a les 2, no? I mai tenen un no. I per tant, en aquest sentit, també doncs, agrair-los públicament doncs, l'esforç i el temps que dediquen a nosaltres. Sí, sí, tant. Des de Càritas? Des de Càritas, en aquest cas, en el Rebost Solidari, ens complementem amb el Vial. Vol dir que tots dos anem tirant del carro de la mateixa manera. Una gent ens complementem, dit d'una altra manera, vull dir que, per exemple, nosaltres també, Càritas també té els seus voluntaris allà dintre, a part de coordinar els voluntaris, com dèiem, les entrades, sortides, dades de caducitat, fer-les el mateix. Perfecte, doncs si no ens deixem res, recordem els aliments que s'han de portar. Comencem per la canalla, que la gent pensi d'entrada amb la canalla. Potets sense carn, que amb carn hi en tenim molta. Bolquers, del número 3 i 4. Oli, llet i tota la resta. Exacte. I també per apuntar-se voluntari, granrecapta.com i 938856262. Entren a la web, s'hi apunten, la franja que vulguin, on vulguin. I a participar-hi, no? Efectivament. Doncs moltes gràcies. Seran sempre benvinguts. Perfecte. Moltes gràcies per venir, que vagi molt bé el gran recapte, esperem que superem la xifra, i si no, doncs que ens quedem igual, però que hi participi la gent. Segur. I ens veiem a la següent edició. Gràcies per ser aquí. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Adéu-siau. I nosaltres, doncs, des d'aquí, convidar-los a participar-hi al gran recapte, ja sigui deixant aliments o fent de voluntari, el pròxim 25 i 26 d'aquest mes.